quan els mitjans tradicionals fan reportatge de les coses, necessàriament ignoren certes comunitats o certes perspectives, i la feina de Global Voices, fer ressò de les converses arreu la política internacional, ajuda a projectar els altres opinions, o sigui, es crea un altre nivell de conversa sobre la política mundial. I, per exemple, el problema que notàvem és que la majoria de correspondents dels mitjans més establerts viuen a Madrid, no? O sigui, perquè, clar, si dirigeixes un diari, un periòdic, enviaràs els teus correspondents als capitals altres països, no? I per això el reportatge de Catalunya, i jo vull dir que això ha canviat molt en l'any passat. Jo crec que la manera de canviar és que anteriorment els periodistes eren els que feien el reportatge. Ara mateix no és necessàriament així, perquè la infraestructura de comunicació al món és molt desenvolupada, és globalitzada, i cada dia més gent en té accés, no? Aleshores, realment vivim en una època en què els individus, els ciutadans, són els que fan reportatge. El problema que això porta és clar, no necessàriament tenen educació, no fan bon reportatge de les coses, no fan anàlisis, no? Fan reportatge com a ciutadans, partidaris del moviment polític mundial, no? Aleshores, la feina de periodistes avui en dia jo crec que és més analitzar el reportatge que fan els ciutadans.